Ready. Ready. Hola, què tal? Bon dia. Mireu, us vinc a ensenyar el despatx que està net i polit perquè podeu venir a visitar la nova temporada d'estiu 2024. Ok? Anem a veure per aquí una miqueta. Aquí veurem tot el passport, espardenyes naturals fetes a mà. Us ensenyaré alguna marca, per exemple. Això és una novetat. Serà un número 1 en serratge, sempre en serratge. Un altre que m'agrada molt, un wallaby que hem fet tant de dona com d'home. Aquest és molt maco també. És el passport. Models clàssics, valencianes, plantilles de pell, cosides a mà, superbé. Aquesta és la casa més antiga que en portem. Potser des del 2009 estem treballant amb ells. Molt bon servei, molt bona relació. Continuem aquí baix, aquí sota, no sé si ho podem veure bé. Arriba fins aquí. Això és la casa més important, més bona que acabem d'agafar ara. Es diu Flesh and Go. Sabates còmodes, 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 còmodes. Us ensenyaré alguna, per exemple, amb mocassins que estan funcionant bé. Super flexible. Alguna manolitina. Drop. Veieu? Té un cosí tipus one, vull que es cosen al revés i després donen la volta. Flesh and Go, molt bona. Aquí baix, una altra casa nova, Rodevil. Sabatilles clàssiques. Alguna moderneta. Això és pel carrer. La bandeleta de Canem i algunes sabatilles clàssiques. Aquesta és casa nova també, es diu Rodevil. Anem a veure ara també, és que si no, no segueix la càmera. La nostra marca, Freixas. Això és el tipus pinxo, taverner, amb elàstic, allò clàssic. Això és nostre, això ho fan per nosaltres. Yeah. Drop. Aquí, una de maca, portem aquí. Això és el model Jolie, tot de Canem, Respecte una mica. Després us ensenyaré millor, però aquí a la mà esquerra tenim tota aquesta banda aquí, és cabrera. Sabatilles d'home, de dona, de nen, ample especial com és el biomèdic. Tot això és biomèdic. De nen també fem. Tot això és cabrera, ara farem després una selecció ben bona. Anem a donar la volta. Veieu, tot això d'aquí és cabrera. Comença aquí Ready. i voltem per tot arreu. Tot és cabrera. Ok? Ben xules, Ara les veurem millor. Anem a posar la càmera aquí, en aquest cantó d'aquí. I podem veure aquí davant també algo d'importació, que és el que també es porta molt baratetes. Aquí tenim dues molt xules. Drop. Això són sabatetes d'importació econòmiques. Què més? Número 1. Més sabatetes d'importació. El preu d'aquest és increïble. Això es pot vendre a 29,95. Sí, us recorda alguna cosa, sí, ho sé. Però el preu no. Ok? Miren aquí. El flip-flop. Flip-flop, Tinso és BioArt. Ok, aquí tenim bios. Macos, aquest tancat està agradant molt. Sola de goma, no és el típic bio, és amb sola de goma. L'altre que sempre funciona molt bé. Campi i amb elàstic. Algunes sabatetes també molt xules.
Normalment hi ha 2 o 3 modelets aquests. Mocassí, no, que no, l'elàstic que no és mocassí. La cunya també maca. I una secció també del BioAg, esclops, però molt xulos. Això crec que agradarà molt. Aquest és l'esclop estampat. Algo més de Rodevil, algunes sandalites clàssiques també fan, d'home, paquetilles de dona. És el que us volia ensenyar, tot el despatx. Tot el despatx, veieu que gran? Està tot ben preparat. Així doncs, ens veiem aviat. Adéu!